Senyor Malfollat! Senyor Malfollat! Esperi's! Crec que aquest llibre és seu. Tingui'l. Què cardes? No sé pas què xerres, Vailet. Calli, tros de pervertit. El vam enxampar fent-se una pallaringa i pessigant-se els ous. Aquest Kama Sutra és seu. Kama Sutra... Sí. Agafa! Així que t'agrada espiar-me, pòtol. Vols que t'ensenyi la vareta? Putot. Ai, nena, el Rubiales fa patxoca. Toquem el dos, David. Obre el quaderno. Afanya't! Això és el mitjó de la sort. Però què garles, si el mitjó... L'amo Malfollat ha fet lliure en Dobby regalant-li el mitjó que utilitzava per fer-se palles. Harry Potter, en senyal d'agraïment, voldria estrenar aquest llibre. Per quina vols que comencem? Pel 69? Doncs anem a la càmera secreta. David, mira que tinc sota la capa. Hòstia, pilotes! Que en són de bones, senyor Harry Potter.